aprenentatge per cervell, on s'han fet una representació i després ens hem dividit en uns grups especialitzats en uns temes per treballar. Al principi no sabíem sobre què anaven a explicar-nos, només sabíem que teníem una xerrada sobre el voluntariat i ara que ja hem parlat més estona i hem fet la primera sessió que era més de context, ja em situo més cap al meu tema, que és les desigualtats socials i més econòmiques, i ara sí que puc treure molt coneixement i molts interessos. A PESA he après a ser conscient de totes les injustícies que hi ha al món i que només hi ha una manera de que es parin i és que tots col·laborem. I he après que els problemes es solucionen anant tots a unes i no cadascú a la seva bola. He après molt més de la nostra realitat, la realitat del dia a dia, que nosaltres no valorem aquelles petites coses bàsiques que tenim i desgraciadament molts no tenen i a saber trobar profit d'elles. He après que moltes persones que tenen que sortir del seu país per qualsevol tema, el tema d'immigració, per exemple, i anar a un país nou, hi ha persones que els costa molt adaptar-se perquè és un idioma nou. I nosaltres, veure això, que nosaltres tenim l'oportunitat de poder que ells aprenguin, d'ajudar-los a que s'adaptin millor, ens fa sentir molt bé. Doncs en aquesta peça he après que no tots els nens tenen la sort d'anar a l'escola i tindre-la tan prop de casa i per alguns és molt complicat, no només de distància o tot, sinó econòmicament, ja que hi ha famílies que no es poden permetre res i han d'estar treballant des de molt petits. Doncs he après el patiment de les persones migrants, ja que jo pensava que era més una tonteria i veig que és molt patiment per les persones que venen d'altres països. He après són les diferents tipus d'ONGs que hi havia, un per cada dret humà i un per cada tema diferent que hem estat treballant a classe, i el tema que més m'ha agradat fer perquè era el més proper per a mi era l'educació, ja que és un tema que sí que puc canviar, podem canviar com a classe, i també el del medi ambient. En cap moment em vaig adonar que els nens de l'aula d'acollida es poguessin sentir apartats o rebutjats pels altres. Crec que una cosa que podríem fer seria ajudar-los a introduir-se al grup classe, i així els nens que tenen més vergonya no ho passarien tan malament a l'hora de conèixer gent i fer amics. Doncs a mi aquest projecte m'ha ajudat a ser més conscient dels problemes que tenim a la ciutat i també el fet de poder buscar una solució a aquests, sent crítica amb el que es proposa i buscant polítiques públiques que realment es puguin aplicar a la problemàtica estudiada. També un concepte que hem après que a vegades els polítics parlen per parlar perquè hem buscat les seves propostes i després compleixen amb allò que diuen. Llavors també una manera d'aprendre que hem de saber a qui votem i després el que fan ells. Em sento emprenyat i frustrat, ja que les qüestions que s'han plantejat són tan profundes i difícils de resoldre. Em quedo amb un sentiment d'impotència, ja que no és possible solucionar aquests problemes sense un gran esforç col·lectiu. Em sento igualment inspirat i s'ha despertat la meva curiositat per saber més sobre els problemes que s'han tractat i per aprofundir en ells. Doncs estic una mica sorpresa perquè crec que hi ha coses que ja no haurien d'estar en coses per canviar, és a dir, que haurien d'estar solucionades, i també sóc més conscient del que està passant en el món, del que cal canviar, com per exemple la contaminació, que és una cosa que s'està intentant canviar però no ho fan de tot bé. I crec que és una cosa que ens acabarà afectant a tots ara i en un futur. Lo que más me ha sorprendido en este nivel de la gente que causa este daño, y no solo eso, también el racismo en los institutos o escuelas, precisamente por lo que te digo, por más que todo porque causan bullying, ciberbullying o cosas así por no saber catalán, por ser de otro país y cosas así. Sí, era consciente de lo que estaba pasando sobre el bullying, lo de que la gente alejaba a algunos niños por ser diferentes o tener
diferentes culturas y todo esto, pero lo que más me sorprendió de esto fue que niños se hayan suicidado por recibir bullying, no? M'ha sorprès bastant. Encara que ja sabia que hi havia bastants problemes, no m'imaginava que fossin tants i que arribessin a afectar a tanta gent. Crec que és important lluitar per aconseguir solucionar-los, perquè problemes com la pobresa o la contaminació afecten a una gran part de la població mundial.